Està clar que Espanya està a la Unió Europea i té una disciplina fiscal. Encara que no està a la Unió Europea, països que no estan, com per exemple Austràlia, Nova Zelanda, que són mitjanament seriosos del primer món, han de tindre els ingressos, han d'estar relacionats amb els gastos. Els membres del Partit Popular que farien el traspàs de poders en el mes de desembre digueren, en el seu moment, publicaren, és públic, que el traspàs de poders va ser brillant, que estaven d'acord en les dades i en els números que diuen els membres del Partit Socialista al Partit Popular. Conforme han dit els companys regidors, l'augment del dèficit del 6% al 8 i alguna s'està comprovant, o s'està dient ara en la premsa, que és degut a les comunitats autònomes. En concret una, que és la que ens afecta a nosaltres, que és la Comunitat Valenciana, que per cert, crec que ahir o després d'ahir va tenir un tractament dels bonos que emetís la Comunitat Valenciana de bonos basura. Bonos basura vol dir que els mercats internacionals dubten que van a tornar els ingressos, els diners que es deixen a la comunitat autònoma. O sigui, no està clar si tornaran els diners. Bé, això ha sigut una mesura que s'hauria pogut adoptar una altra mesura, el Partit Socialista hauria pogut adoptar un altre tipus de mesures davant d'aquesta situació. Nosaltres no neguem que és una situació greu, però des del punt de vista local, per exemple, se podria, si s'aplica la puja, que s'ha d'aplicar la puja, se podria pal·liar un poc, diguem, la taxa del FEM de reciclatge anem a baixar-la. I donaria una senyal de que l'Ajuntament està per a baixar la taxa de reciclatge de la basura. O, per exemple, a baixar, com he dit abans, l'impost de circulació a determinats tipus de vehicles. Per exemple, ja se veuria que la pujada de 30 euros o de 20 euros per un puesto s'abaixa en 20 euros, que també és poquet, però bueno, és una senyal que nosaltres donem als mercats. Per exemple, quan l'Euríbor abaixa o puja un poquillo, és una senyal que dona el Banc Central Europeu als mercats, de què és el que vol fer el govern de turno perquè la resta d'agents socials prenen decisions.